és notícia. Les empreses SEM i CIMET posaran en marxa dos nous projectes industrials al Solsonès que contribuiran a la creació de més de 20 llocs de treball a la comarca. Entre les dues empreses invertiran més de 3 milions d'euros per ampliar la planta de CIMET, per una banda, i per l'adaptació de les instal·lacions de l'antiga nau on s'havia ubicat Taurus per part de SEMI. Ambdues empreses han estat visitades aquests dies pel director general d'Indústria, Antoni Maria Grau. Els projectes s'emmarquen en l'estratègia industrial de la Generalitat, que alhora s'alinea amb les propostes de la Comissió Europea 2020 pel creixement de les regions. Així, mentre CIMET inverteix 3 milions d'euros en una nova nau a Solsona i amplia la producció de coixinets autolubricants, SEMI, de nova creació, n'invertirà uns 100.000 per posar en marxa de la mà d'un jove equip emprenedor originari de Solsona i amb experiència en la fabricació i muntatge d'electrodomèstics, components per a l'automòbil i d'altres productes. El director general d'Indústria, Antoni Maria Grau, destaca la importància dels projectes en aquesta comarca. Avui venim a Solsona per personalment doncs, visitar un parell d'empreses que, de fet, són protagonistes de dues bones notícies. Són dos projectes empresarials, doncs, de que un és un nou projecte empresarial, que és el de l'empresa SEMI, que arrenca ara, però amb bones perspectives des del punt de vista de creació de lloc de treball d'una manera immediata, i després la fàbrica de CIMET, que està en un nou projecte de creixement. De fet, està en ple moviment de tot el que representa una ampliació de la nau del 50%, d'un creixement molt important des del punt de vista de capacitat de producció, que lògicament esperen anar poder confirmar en els propers anys, però de fet té una base doncs, molt sòlida. No? Bones notícies des del punt de vista de dinàmica industrial positiva. En els últims 7 anys, CIMET ha augmentat la producció progressivament i ha passat de fabricar 22 milions de peces mensuals als 35 milions actuals. Aquest any, 2014, CIMET ja ha augmentat la plantilla en una desena de persones, entre elles alguns extreballadors de Tradema, mantenint actualment 92 treballadors i augmentarà la superfície en un 50% més. L'empresa de nova creació SEMI, Serveis de Muntatge i Manufacturació Industrial, dedicada a la fabricació i muntatge de petits electrodomèstics i material electrònic per a tercers, iniciarà la seva activitat a Solsona a principis d'any, amb la incorporació de 20 llocs de treball que s'haurien de convertir en 40 a finals del 2015.